Benvinguts una setmana més al Sense Pròrrogues i estos per repassar l'actualitat i tot el que ha passat aquest cap de setmana dels equips catalans. Som-hi! Som-hi! Victòria sorprenent del Nàstic de Tarragona, 1-2 al camp de l'Atlético madrileño. S'ha fet d'esperar, tarragonins. Ja tocava. Però Aleluia, aleluia. ja la teniu aquí i va guanyar remuntant un gol inicial de Javier al minut 18. L'inici va ser una mica complicat, Aleix, jo que el vaig estar mirant una mica, però després va aparèixer, qui si no, Jaume Jardí, amb una gran assistència d'Ander Zoilo, que la veritat no està guanyant uns mals minuts i hem de recordar que és un fitxatge d'hivern, i a la segona part doncs, feia el gol de la remuntada Cedric, que ja li tocava marcar algun gol, s'avança bé, i també assistència d'Ander Zoilo, destacar, Aleix, l'actuació de Rebollo, perquè ja ho vam dir, és un bon porter, passa que males dinàmiques. Les males dinàmiques també arriben a la porteria, miracles tampoc en pot fer. 3 punts vitals pels de Parralo. I a més, després d'aquesta victòria del Nàstic, hi ha una xifra, una dada molt impactant, no, Rubén? Sí, una dada molt sorprenent, victòria com a visitant i a més amb remuntada. Això no passava, nàstiquers, ho sabreu millor que jo, des de l'any 2019 i ens hem de remuntar fins a l'antiga segona divisió B en la victòria 1-3 al Camp del Prat. O sigui, si ara mires on està el Prat i on està el Nàstic, vull dir, ha passat un munt d'anys per remuntar fora de casa i a més guanyar el partit. Per tant, ens alegrem d'aquesta victòria del Nàstic de Tarragona. Aleix, pròxim partit del Nàstic perquè a casa s'han de fer forts. Sí, compromís complicat perquè és un Nàstic Antequera, una Antequera que està a la zona alta, però després de la derrota contra l'Europa esperem a veure si els equips catalans podem esgarrapar punts de l'equip andalús i a veure si el Nàstic confirma aquesta bona dinàmica després de guanyar l'Atlético madrileño i fa bons els 3 punts i allunyen ja tots aquests fantasmes del descens que esperem que no acabin sent res més greu. Està molt igualat la cosa, serà un gran partit. Victòria del Sabadell per 2-0 contra l'Atlético sanluqueño. Trenca aquesta petita mala dinàmica de resultats el conjunt arlequinat, que tot i haver estat negativa, continuen líders, ho reafirmen més després de la derrota de l'Atlético madrileño i la victòria d'aquest cap de setmana, 2-0 senzill, s'avançaven amb gol de Joel Priego després d'un cantador amb majúscules del porter del sanluqueño. I abans del descans, Eneco Aguilar, que des de fora de l'àrea, una pilota que entra molt rasa, no sé si el porter no la veu o des de la frontal. Sí, jugada una mica estrambòtica, per dir-ho d'alguna manera. Però ja vam avisar també que Eneco Aguilar és un jugador que arriba bé de segona línia, Aleix, una altra porteria a 0. Una més del Sabadell. Era necessària, no?, aconseguir ja una porteria a 0 després de la dinàmica que portaven els arlequinats. Tenim partides aquest cap de setmana Sabadell-Cartagena, Cartagena-Sabadell, més ben dit. Partit complicat pels equips de Ferran Costa, si volen pujar a la segona divisió, partit que s'ha de guanyar. Aquests camps s'ha de guanyar. I qui va guanyar va ser l'Europa, novament com a visitant, en el seu desplaçament al camp de l'Antequera, 0-2. La cosa va anar de doblets, doblet de Jordi Cano i doblet de Guillem Rodríguez. Doncs poc a dir, d'una Europa que va ser superior. Sí que és cert que l'Antequera va posar una mica contra les cordes als escapulats, sobretot a la primera part, juguen a casa. Una primera part dubitativa potser pels Dada i Benítez, però és que quan apareix Jordi Cano... És molt bo aquest noi. Aquest noi és molt bo. Les xifres de Jordi Cano, Rubén, que són una autèntica barbaritat, d'un tio que a tercera ref i segona ref no acaba de destacar, però està a un pas del futbol professional i s'ha tornat absolutament boig, no? No, una bogeria, les xifres golejadores i no només amb gols, golassos, perquè quan marca... Quan marca només fa golassos. Sí, sinó tot el que aporta a l'equip, aquest desequilibri que tant ens agrada. Aleix, l'Europa no perd fora de casa des del 21 de desembre, que molta gent diu que aquest equip només guanyarà a casa, que si el Nou Sardenya, que si no sé què... Dels millors visitants del grup, i això no és poca cosa. Això sí, aquest diumenge, compromís important, no pas pel rival, que també, sinó perquè volem la primera victòria ja a Can Dragó, ja va tocant, i el rival que afavoreix que l'Europa ho pugui aconseguir. Invita, a que ho sigui. Matí de diumenge, calorós... Allí estarem, tarda per anar a Can Dragó. Allí estarem. Doncs allí estarem nosaltres per explicar-vos el partit i esperem cantar una victòria de l'Europa.
Repassem ràpidament la classificació amb el Sabadell líder, amb 46 punts, el segueixen de ben a prop l'Atlético Madrileño amb 43, l'Europa amb 41, l'Eldense també empatat a punts amb l'Europa i un partit menys, i tanca posicions de playoff el Villarreal B amb 36. El Nàstic de Tarragona fins la 13a posició, però és que està a 3 del playoff, té 33 punts. I a 5 del descens, que és el que potser perillava, doncs mira, tenim aquesta bona notícia al futbol català. Encetem ja el bloc de segona federació, expliquem victòria de mèrit de la Unió Esportiva Sant Andreu al camp de l'Ibiza, els desplaçaments a les Illes Balears, Ruben, que sempre són una mica farragosos o complicats, per Sant Andreu almenys no, es van avançar ràpidament, que és el millor que et pot passar en aquests partits, mitjançant Marcos Méndez al minut 10. Sempre Marcos Méndez, el jugador que ens encanta, una de les nostres debilitats. Alexis García al minut 26, que pràcticament sentenciava el partit, i Andreu al minut 30, que deia aquí no es juga més futbol. Això sí, l'Ibiza, que no es va rendir. Gilbert va marcar al minut 72 i Iñaki Álvarez li hem de donar mèrits, un porteràs, un senyor porter, que va aturar un penal per evitar que la cosa anés a majors i els 3 punts que viatgessin fins a Barcelona. Són 3 partits consecutius guanyant per l'equip de Nacho González, 11 sense perdre i empatats a 45 punts amb el Poblense, que és el líder, però quan viatges a les Illes s'ha de guanyar i això per mi és una victòria de líder. Volen tornar a guanyar a l'Eix perquè aquest diumenge a les 6 de la tarda Sant Andreu, Atlètic Lleida. La cosa s'ha posat una mica tensa, no? Molt bona iniciativa per part del club del Palomar, més que res perquè ens agraden els equips que es solidaritzen amb tot el futbol català. Ho ha fet el Sant Andreu, ho ha fet l'Europa, ho ha fet el Terrassa a la pretemporada, també ho va fer l'Andorra. Per tant, aquest gest de l'afició de la parròquia andreuenca, que s'agraeixen molt al nostre futbol català, més per un club que ho està passant malament, doncs si podem anar al Narcís Sala a fotre llenya a la gent que està intentant fer mal al nostre club, doncs nosaltres que allí hi serem, i a tota la gent de Lleida a Barcelona també us animem a fer aquest desplaçament, que sempre mola anar al Narcís Sala, i als equips engendro els hi podem donar guerra. A mi m'encanta anar al Narcís Sala, per compromisos de Copa de Regions i tal, doncs hi podré ser, i així que podré gaudir del partit entre Sant Andreu i Atlètic Lleida, que esperem que sigui una autèntica caldera, i que guanyi la Unió Esportiva Sant Andreu, i que acabi la jornada líder, ja que sigui una tarda completa. Tant de bo. És que jo vull que el Sant Andreu pugui. Jo també, abans que el Poblense, que tinc respecte per ser un club humil, però jo vull que pugi un català i al Sant Andreu li tinc molt carinyo i simpatia. Totalment. Empat a 1 del Barça Atlètic contra l'Alcoyano, els de Belletti, que no acaben de carburar del tot, ja veuen de lluny la primera plaça, que havia de ser l'objectiu a l'inici de temporada. Mal inici de 2026, sobretot. Molt mal inici, és que reben molts gols, vull dir, és un problema que hem anat dient podcast rere podcast. I no hi ha solució. L'Alcoyano es va avançar amb un gol de Soler i el Barça Atlètic va tenir la sort d'empatar perquè el gol en pròpia de Raúl González, però que és un xurro, i mala sort també. Van salvar que l'Alcoyano ja els apretés a aquesta zona de playoff. Això sí, tenen un partit menys, el Barça Atlètic, contra el Castellón B, aquest dimecres a 5:45 de la tarda, així que una oportunitat per tornar a intentar posar-se allí, a la zona noble de la taula. El derbi gironí, que se'l van portar el Girona B, s'enfrontaven Girona B i Olot. Es van avançar els de la Garrotxa, això sí, un Olot que reafirmava la seva bona dinàmica, però Carles Garrido des del punt de penal empatava el partit i al minut 80, que es va tornar tot boig a favor dels gironins, Sarasa, Mario González i Gibi, que donaven els 3 punts al Girona B. Això sí, un Girona B que a les acaballes de la primera part va fallar un penal, ho va fer Biel Farrés, que jo sincerament amb resultat empat, no, en aquest cas derrota, no em xutis un penal a l'Opanenka, i va haver-hi conseqüències perquè si és el xutador habitual, doncs el següent penal el va xutar Carles Garrido, i el va transformar. No sé si és una cosa que teníem parlada o no, però vaja. Jo amb 0-1 al marcador, un penal a l'Opanenka jo no el xuto. Amb 1-0 encara, però amb 0-1 perdent a casa, jo no m'atreviria, Rubén, no sé tu. No, per a res. S'està deixant punts el Reus, 1-1 contra el València Mestalla, i va haver d'anar una mica a remolc perquè es van avançar els valencians i ho va empatar a la segona part, concretament al 72, Serrano, un Reus que guanya un partit, deixa de guanyar dos. Ha baixat pistons. Sí. I
no sé els reusencs que ens diguin com veieu a l'equip, si creieu que entrareu al playoff, perquè per darrere hi ha equips que apreten també, així que ens ho expliqueu a comentaris. Nosaltres seguim confiant, però estem una mica cagats, més que a l'inici de temporada. Jo penso que hi ha plantilla per fer un playoff de sobres i el projecte que hi ha darrere també il·lusiona, però si et ve un equip de la zona baixa, sí que són filials, però aquests partits s'han de guanyar en aquestes categories. L'Espanyol B, que es deixa 3 punts importantíssims a casa perquè els visitava el QE, el Torrent, que es van endur els 3 punts fins a València, es van avançar al 66 amb un gol de Raúl Caballero, Cris Golazos Letono, que empatava el partit al 71. Molt bon gol. Però és que tan sols un minut després, Júnior marcava pel Torrent. Això no pot passar. I final, i no va haver més futbol a la Dani Jarque, un Torrent que està QE desahuciat, pràcticament, que s'endú 3 punts d'un equip que s'està jugant el playoff. No entenc aquesta derrota. Jo quan em salta la notificació de gol del Torrent, bueno, ho miro i veig l'1-2, dic, Toni Seligrat, aquí ja no juga més, això és un port del Torrent. 3 punts que l'Espanyol B segur que no comptava en perdre, però és el que hi ha, això és la categoria. I no sabem què passa a l'Eix a Terrassa. Què està passant, egarencs? No entenem i el resultat és sorprenent perquè van perdre per 1-4 a casa contra el Castellón B. Jugant a casa, jugant davant de la teva gent, 6 partits seguits sense guanyar, doncs festival de gols del Castellón B, que a la mitja part ja guanyava 0-2, retalla distàncies amb un gol en pròpia el Terrassa, però és que després el porter del Terrassa, Marcos Pérez, va haver d'aturar un penal. Atura un penal i el Castellón B en fa dos més, que per cert, l'últim de Miguelón és una autèntica genialitat, balla a la defensa del Terrassa, no només per la filigrana que fa, sinó perquè, a part d'ensortint-se... I està rodejat de molts jugadors. És que entra a l'àrea i el tumben, li posen el cos, però ell segueix. És de tenir un tren inferior molt treballat. Bon posicionament de Miguelón. I un Castellón B molt similar a l'equip que està fent promoció per pujar a primera divisió, que aposten per un futbol molt ofensiu, pressionant, i que de moment dona els seus fruits, sí que ho estan passant malament, perquè són canalla molt jove, al final, però que dona el seu rendiment. Si un equip fa gols, l'equip es salvarà. Sí, considero jo que sí. Perquè si vas a 2 gols per partit és molt complicat que baixis de categoria. Egarencs, què us passa? Va, que confiem en Oriol Alsina nosaltres. Però cada vegada menys. Jo ho diré amb la boca petita, però ho dic. Tanquem el bloc de segona federació amb l'empat a 3 entre el Barbastro i l'Atlètic Lleida. Els aragonesos que van sortir molt bé el partit perquè es van avançar amb un gol de l'Apsambla al minut 8, remuntava l'Atlètic Lleida, al 66 Kun, que empatava el partit, al 91 el Barbastro, que es posava 2-3, i un penal que transformava Boris Garros al 95, que feia que el partit acabés en taules, això sí amb polèmica, perquè al 96, minut 97, que l'afegit es va allargar molt, l'àrbitre que no va xiular unes mans, per mi bastant clares, a favor del Barbastro. És un empat que deixa els dos equips insuficient al descens, els números continuen sense donar per l'Atlètic Lleida, l'equip en descens, semblava que es remuntava una mica, però és que no. I ara a la caldera del Narcisala. Bona sort. Ràpidament, la classificació. Primera posició, el Poblense amb 45, però empatat a punts amb el Sant Andreu. L'Atlético Baleares, 41, el Reus, 39 i el Barça Atlètic, 37. Zona de ningú per Espanyol B, Girona B, Terrassa, Olot. I en descens, l'Atlètic Lleida i que així segueixi. En setè bloc de tercera federació, victòria del Manresa 1-0 davant el Tona, els de Sergi Trullàs en un moment de forma espectacular, gol de El Amerani al 36 de partit, un migcampista l'Eix que a mi en directe m'ha agradat molt, es posiciona molt bé i també té aquest punt d'arribada per poder fer gols, que això també suma molt als jugadors, en definitiva, un Manresa que vol lluitar fins al final pel liderat. I un Manresa que, a més, les xifres són espectaculars perquè porta 5 victòries consecutives, fet que els fa ser co-líders, però és que, a més, d'aquestes 5 victòries, totes són en porteria 0, que és una xifra escandalosa. És brutal, això. Senyal de tenir un molt bon porter, Òscar Pulido, si no m'equivoco, sumat a un bloc defensiu també molt sòlid. Mateus Teixeira és una passada de central. Nicolás Olmedo és molt bon lateral. És un tros de futbolista, més un bloc sòlid al mig del camp que ajuda, i després, si tens atacants com el Almerani, el Zarfani, que et fan gols... Bamta, és que... Doncs el Manresa, que és un dels clars candidats a l'ascens, i per calendari, per mi és el favorit.
No sé. És el tapat, és el tapat. És el tapat, però ara ja no és tapat. No, ara ja han d'anar per la primera plaça com sigui. I ho faran. Estem convençuts. El Cornellà que salta el camp del Camp Vidalet, un partit que sempre és difícil de jugar perquè el Camp Vidalet mai posa les coses fàcils, però s'avançaven els de Cornellà mitjançant Víctor Aliaga, amb una mica de col·laboració del porter del Camp Vidalet, que podria haver fet una mica més. Leo dos Reis, abans del descans, que feia el 0-2, però el Camp Vidalet que va voler donar guerra, i Finot, a l'inici de la segona part, que feia un gol que seria insuficient i els 3 punts que es desplaçaven fins a Cornellà. 3 punts de l'Hospitalet, 2-1 davant el Lleida, una primera part que va sentenciar els de Jordi Cortés pràcticament en 2 minuts, al 16 Flavio i al 18 Javi Serra, amb assistència prèvia de Flavio, combinacions ràpides, transicions molt efectives, els 2 gols pràcticament són molt semblants, amb 1-1 contra Satoca, vam haver d'esperar fins al 86 perquè hi hagués una mica de xitxa al partit amb el gol de cap de Toni Escobedo, però quan marques el 86 doncs queda molt poc temps i l'Hospitalet sincerament, no veia que es deixés escapar els 3 punts que havia sentenciat pràcticament a la primera meitat. Un Hospi que torna a entrar al playoff i un Lleida que continua en descens, remant, i això, Aleix, amic, serà d'infant. Toquem fusta, però el final serà dur i està clar que patirem fins al final, però bueno, ja ho sabíem a l'inici de temporada i seguim confiant molt en el nostre Lleida. Esperem que sí, company. Victòria de líder del Badalona, no pas pel joc, sinó perquè és una victòria eficient, 1-0 contra el Sant Cristóbal, que es va quedar amb un jugador menys per l'expulsió d'Adrià Alsina, gairebé autoexpulsió, perquè 2 targetes grogues en 4 minuts no pot passar, i un Badalona que no va acabar de jugar bé del tot, però bueno, que al cap i a la fi són 3 punts, i ara visites el camp del Mollerussa amb la intenció de sumar-ne 3 més i esperar que punxi el Manresa. Però les sensacions no són bones. Són 2 victòries consecutives i a mi m'està recordant el Badalona de l'inici de Lliga, que guanyava 1-0, guanyava per la mínima, porteria 0, però victòria. Però que al final és el que compta en aquestes categories. Per a l'ADA 2, l'escala 2, el partit dels gols a tercera federació, s'avançava l'escala amb gol de Trawali, ho empatava Llorenç, al 88 tornava a avançar-se l'escala amb un gol de Guillén, però a l'afegit marcava Gallardo, repartiment de punts amb 2 equips que estan per la zona, 2-2 i... Un punt insuficient també pels dos, perquè un podia optar per playoff, però bueno, al final repartiment de punts. Estaran allí fins al final, tots 2 conjunts. La Unió Esportiva Vic, que guanya després de 6 partits, que es diu ràpid però s'ha de fer, i ho va fer contra el Vilanova, que no va jugar el seu millor partit, i mitjançant Xema Moreno al minut 32, que va ser suficient perquè els 3 punts es quedessin a la capital d'Osona. El Vic que continua posant llenya al foc, a la part baixa de la taula. Victòria del Cerdanyola, 1-0 davant el Vilassar de Mar. Dèiem, el Cerdanyola no guanya a casa, doncs els últims 2 partits com a local, 2 victòries, és que som uns boques. Javier López, 11 gol a la temporada, va donar els 3 punts al Cerdanyola, però també ho va donar Àlex Baño, el porter, perquè va aturar un penal al minut 84, doncs el Cerdanyola, que també es vol salvar, també vol dir la seva. I el Vilassar que s'està començant a complicar la vida. Bueno, ho hem dit que serà un final d'infart i així serà. La Muntanyesa va guanyar per 2-0 al Mollerussa, un partit molt trabat i molt físic, fins que al minut 76 una genialitat de Jordi Avilés, un gol de bandera, però que és una autèntica barbaritat. Feia l'1-0 i al 89 Cunha Júnior que sentenciava per l'equip de Nou Barris. 2-1, l'Europa B va guanyar a la grama, doblet de Khalid Nurdin, el jugador que ha anat un munt de vegades convocat, inclús ha fet 2 gols amb el primer equip a primera federació. Que no entenc el filial, si juga al primer equip. Bueno, sé que va baixar a ajudar al filial i en comptes Marc Anglès, que és l'estrella del filial escapulat, va jugar mitja horeta a Antequera i ho va fer molt bé, per cert. La grama, que està a zona de ningú, i l'Europa B, doncs els equips de baix que es volen salvar tots. Perquè la classificació la tenim amb el Badalona líder, el Manresa segon classificat empatat a punts, el Cornellà que apreta des de darrere perquè està a 3, l'Escala amb 37 i l'Hospi que tanca el playoff i de ben a prop el Vilanova i el Peralada i en descens tenim el Cerdanyola, el Lleida i la Unió Esportiva Vic.
Obrim ja el bloc femení i ho fem, com ja és habitual, explicant una victòria del Barça. Van assaltar per 0-2 los Cármenes de Granada, un resultat que ens sembla curt, però vaja, victòria d'ofici, 3 punts, i ara que marxen a la petita aturada que hi ha com a líders, pràcticament com a campiones, mitjançant els gols de Graham i Cámara. L'Espanyol, en canvi, va perdre 2-1 contra la Real Societat, doblet de Lucía Pardo per les de Donosti i Brown, que feia el gol de l'honor per l'Espanyol, però no podia empatar el conjunt perico. I el Badalona Woman, que assalta les Gaunes mitjançant Liz Chamorro al minut 33 amb una acció amb una mica de fortuna. Al 62, Estefania Vanini, que des de fora de l'àrea feia el segon. Salomé Prat, que va voler posar emoció al partit, però al contraatac Irina Uribe, que va sentenciar, i un gol anecdòtic de Velazco al minut 100, que va servir per maquillar una mica el marcador, un Dux Logroño que està en una zona molt perillosa de la classificació, mentre que el Badalona Women està en zona de ningú, però tranquil·les. Sí, perquè la classificació està, com hem dit, amb el Barça líder amb 60 punts, li treu 10 al seu perseguidor, que és el Real Madrid, el Badalona Women amb zona tranquil·la, zona noble, 29 punts, i l'Espanyol, que fa 5 o 6 partits que no guanya, amb 21 punts, però que tampoc baixaran. Ràpidament, Aleix, resultats de primera federació femenina. Derrota contundent de l'Europa per 0-1 contra l'Osasuna, contundent en el sentit de que no l'esperàvem. El Barça B, que va guanyar l'Oviedo per 2-4 al seu camp, i la EM, que va perdre per 2-1 contra el Cacereño. Per tant, l'única victòria, com ja és habitual, és la del Barça B. Tenim a la classificació el Barça líder, que ho hem dit 1000 vegades en aquest podcast, que no pot pujar, i ho seguirem repetint cada setmana perquè fa tota la pinta. I perquè hi haurà algú que encara no ho sap. Sí, sempre hi ha algú que no acaba d'estar del tot informant. La EM, que està en zona de descens, però aquesta derrota contra el Cacereño, que no acaba de ser del tot bona, amb un partit menys contra el Betis a Andalusia, per tant, haurà de ser victòria o barbàrie, i l'Europa per darrere de la EM amb 17 punts. Encetem la secció que més us agrada, és el radar dels sense pròrrogues. Avui portem un jugador de l'Escala, concretament Adrián Expósito, el davanter que porta 9 gols aquesta temporada, després de la marxa de Youssef Zaizun, que l'Escala ha trobat aquest davanter, ex del Lloret de Mar, han passat al Figueres i la Unió Esportiva Sant Andreu, un tio que ha jugat a primera catalana i Lliga Elite en els últims anys, que s'està fent un tip de gols aquest any, un davanter amb molta classe, amb gol, ve de fer un hat-trick la setmana passada, 28 anys, una opció bastant bona pels equips almenys de segona federació, no, Rubén? Sí, totalment. De moment que l'aprofiti l'Escala, perquè s'està fent un tip de fer gols. És un jugador bastant corpulent. Sí, un killer. Intueixo que li deu agradar anar al xoc, no? Lluitar contra els defenses, però també defineix molt bé. Podeu veure uns quants gols d'ell per aquí sota, però és que també té bastanta classe i el seguirem de ben a prop al bo d'Adrián Expósito. Recordem, 28 anys, potser no és tan jove com alguns altres que us hem portat, però és un killer. La seva maduresa futbolística, una gran opció per qualsevol equip, i si no, pel propi Escala. L'altre radar d'aquesta setmana és Miguelón, el davanter centre del Castellón B, 19 anys només, el format a la cantera del Patacona, després va fer el salt al juvenil del Castellón, a Divisió d'Honor va fer 12 gols, que no són males xifres. Però s'han de fer. Sí, i al Castellón B, doncs el filial Orellut, a tercera federació, va fer 4 gols que tampoc... Mentre jugava també a Divisió d'Honor, per tant l'anaven alternant. Sí, anava combinant, tampoc són xifres a tercera federació molt bones, però és que enguany competeix a segona federació i porta 5 gols, davanter amb molta mobilitat, molta tècnica. Molta qualitat. L'últim gol contra el Terrassa és una delicatessen. 19 anys, projecció brutal, intenten portar jugadors joves que puguin donar un salt d'aquí poc, i Miguelón jo penso que és el clar exemple de que ben aviat estarà mínim a primera federació. Però és un jugador que si el Castellón puja a primera o almenys a segona se li pot donar minuts i allí altres clubs el poden descobrir i una sessió a segona divisió, coses així. Té 19 anys només, per tant és una gran opció pel futbol espanyol. Vinga, Aleix, anem amb els premis del sense pròrrogues. Dis-me ja l'MVP d'aquesta jornada perquè té nom i cognom i bastant famós. I és un cromo que hem repetit ja bastantes vegades. Jordi Cano, si fas 2 gols fora de casa, dones els 3 punts a l'Europa, doncs és que ens ho fica molt fàcil, el Jordi, és que és molt bo.
que el problema és que és molt bo. El problema és que és molt bo. M'encanta. Per tant, un killer, vamos, un killer és que és molt bo. No sé, jo no sabria és ni com killer, definir-lo. és desequilibrant. És molt bo, punto. Aura, és que tot. Tot, O és sigui, molt bo, és molt ets bo molt i bo, punto. Jordi, ja està. I punto. I no ens ho posis tan fàcil perquè ens agrada que dubtem Una mica de competència, però és que em portes, no sé, 3 o 4 i ja. Sí. Renuévate, chico. 14 gols ja, és que comparteix Pichichi amb Arnau Ortiz de l'Atlético madrileño. Una barbaritat. I el gol de la jornada, Rubén, que aquesta setmana hem tingut competició entre Jordi Cano i qui més? I Jordi Avilés, el jugador de la Muntanyesa, al final ens quedem amb aquest segon que va donar, bueno, va obrir la llauna al Nou Barris contra el Mollerussa amb un autèntic golàs des de fora de l'àrea, la manera en què xuta i va en potència a la porteria, o sigui, és una barbaritat de gol i al Nou Barris aquests se celebren i molt que ja ho coneixem. El millor desplaçament és per una afició que s'ho mereix, que va creure en el seu equip tot i el desplaçament complicat, no, Rubén? Perquè el Nàstic va mobilitzar fins a 200 persones fins a la ciutat esportiva de l'Atlètic de Madrid, per tant, ens traiem el barret, no?, amb aquesta gent. Honor als desplaçats, sempre. I més en situacions que la cosa no acaba d'anar bé, a veure si es pot remuntar una mica el vol, que esteu a 3 de playoff, va, que ho teniu a tocar. El partit de la setmana, Aleix, i la porra corresponent. Cartagena, Sabadell, diumenge a les 4 de la tarda. Aleix, vull un resultat ja i vull que la clavis, perquè... No se'm dona, no se'm dona això, no em guanyaria la vida com a pronosticador. Si he d'anar amb un resultat, 0-1, resultat curt pel Sabadell i suficient. Jo crec que et tornes a equivocar, eh? Bueno, a veure què dius tu, perquè amb què ens sorprens? Encara diràs que guanyarà el Cartagena, traïdor. No, jo diré un empat, 1-1. 1-1. Sí. Bueno, que ens digui la parròquia arlequina dels comentaris. Deixeu per aquí. Quin creieu que és el resultat? Jo sóc més optimista, ell no tant. Si l'heu de linxar... Cartagena, plaça complicada. A per ell. Portem la samarreta d'aquest 18è capítol ja del Sense Pròrrogues i ens n'anem fins a on, Aleix? Ens anem fins a Manchester amb la samarreta del Manchester City, temporada 2022-23, amb la que van guanyar la Champions. Aquesta és la de porter. És la que portava Ederson, que ara el tenim rondant per Turquia. Una d'aquestes oportunitats que quan vas a l'estadi, que va ser el cas, la vaig veure i vaig dir, mira, 15 lliures, està d'oferta, doncs si està d'oferta al camp, te l'has de comprar, sí o sí, amb el preu que tenia, a més, 15 lliures no és tant, nosaltres som estudiants, no us penseu, però bueno, una samarreta... Bona samarreta alternativa, no? A mi m'agrada molt el color lila, bueno, l'escut m'agrada més l'antic, però aquest color lila que m'agrada molt a mi, Rubén. I la marca també de Puma, t'agrada també? Sí. No, bé. Bona samarreta, la veritat. Doncs és que us estem portant samarretes de tot arreu. De Tailàndia, de Manchester, de Liverpool. És que això és un no parar, Aleix. I bé... I fins aquí l'episodi, ho hem repassat tot, ens veiem i ens escoltem la setmana vinent.